A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. En este capítol ficarem lo foco en la gestió financera d'un grup molt específic de gent, com són los autònoms, entre els quals m'incloc. Si tu també ets autònom i no acabes d'entendre molt bé per què no queden més diners a final de mes o al final de l'any, això t'interessa. Queda't, que comencem! En este podcast parlem de finances personals, d'economia domèstica, de llibertat financera, però des d'un punt de vista molt pràctic. L'objectiu és compartir allò que a mi m'ha servit durant anys. No us explicaré grans teories. A cada episodi desglossarem estratègies pràctiques que pots aplicar immediatament a la teua rutina diària. I sobretot m'agradaria crear a través d'aquest espai una comunitat, perquè aquí no només parlo jo, sinó que em podeu fer arribar preguntes, preocupacions o comentaris a través de les meues xarxes socials @frisac. Trobareu l'enllaç a la descripció del capítol. Subscriu-te en este podcast i no et perdis cap episodi. Comencem a construir un millor futur financer? Benvinguts i benvingudes de nou. Les finances dels autònoms. Òbviament, hi ha mil tipologies d'economies d'autònoms, perquè no és el mateix vendre els nostres serveis per hora, com per exemple un terapeuta, un fisio, un coach, que vendre un servei més global, com per exemple un dentista que té una clínica, on hi ha més personal, etc., o un autònom que té una SL, com per exemple una empresa que ven un producte o servei tipus gestió turística o alguna cosa així. En aquest cas, les economies, la facturació de cadascun d'aquests perfils és diferent i cal tindre-ho en compte. Però, en qualsevol cas, les finances d'una persona per compte propi requereix una planificació i una gestió encara més acurades que les personals o que de les persones que treballen per a compte d'altre, perquè la naturalesa d'ingressos d'un autònom és variable. Els ingressos, normalment, d'un autònom no són iguals tots els mesos i, per tant, cal que planifiquéssim bé això. Com que no tots els mesos entren els mateixos diners, en certs casos, inclús hi ha mesos que la facturació pot ser quasi zero, és per això que presentem una guia pràctica amb consells molt concrets per a gestionar aquestes finances si ets autònom. Som-hi. Punt número 1. I com sempre, tal com vam començar este podcast, crear un pressupost i seguir-lo. Pareix obvi, però sí que he anat veient que de vegades hi ha gent que no acaba de fer este pressupost. Per què? Perquè molta gent se dedica a una cosa, que és el que li agrada fer, però no és empresari, no li agraden els números, no li agraden els pressupostos. Siguésseu del ram que siguésseu, siguésseu de la tipologia d'autònom que siguésseu, és important, és imprescindible crear un pressupost. Si no tenim un pressupost, si no tenim un objectiu, bueno, doncs és com anar en un cotxe sense un destí, no? Llavors, pressupost personal i professional. S'ha d'establir un pressupost clar que distingeixi entre les despeses personals i professionals. És com si, de repent, tinguéssim dos sombreros, i això és important. En un moment donat som l'Anna persona i en l'altre som l'Anna autònom. I això ho hem de tindre molt clar, perquè l'Anna persona i l'Anna autònom és com quan hem treballat per una altra empresa, l'empresa ens paga una nòmina, etc. Llavors és important tindre aquesta doble personalitat. No és que siguéssim bipolars, però sí que ho hem de tindre en compte, ens anirà bé a l'hora de transferir l'economia d'un perfil a l'altre. Llavors, hem d'estimar els ingressos mensuals mitjans basant-nos en els ingressos anteriors, ajustant segons l'estacionalitat i la variabilitat del teu negoci. Per exemple, jo una part del meu negoci és negoci turístic i en aquest cas, doncs, òbviament, no és la mateixa facturació a l'agost que al febrer. I això ho he de tindre en compte a l'hora de pressupostar els ingressos. El pressupost ha de contemplar si tens diferents línies de negoci, també, perquè pot ser que cada una tingui una rentabilitat diferent i hem de saber a quina línia hem d'abocar més esforços o ens interessa més créixer. Imaginem, per exemple, que venem un servei a preu hora, perquè això és un coach o algun perfil així, en què venem les nostres hores directament al client, a 30 euros l'hora, però que després de restar costos, etc., ens surt a uns 15 euros l'hora. Normalment no treballem, no facturem 8 hores al dia. Sempre hi ha mermes, com són les reunions, preparar pressupostos, una trucada que ens entre. Per tant, imaginem que podem aprofitar 5 hores al dia per facturar, per estar amb clients directament i facturar-los. ¿Vale? En aquest cas,
Bueno, fiquem-li que ens ha quedat al final 10 euros per hora, per 5 hores al dia, per 23 dies al mes, ficant que tots els dies facturem, o tinguéssim clients, que tampoc no té per què ser així, ens surt una facturació de 1.725 euros al mes. Ja veurem més endavant que aquí encara hem de restar moltes coses en aquests 1.725. Val? Per això és important fer els càlculs, fer este pressupost, concretar quines són les línies de negoci, pressupostar cada línia de negoci, vale? Perquè imaginem que tenim dues línies de negoci i que veiem que creixem en la menys rendible. És important identificar-ho i pressupostar objectius en cada línia, sobretot per protegir que tinguéssim temps per dedicar les línies de negoci més productives. Vale? Una altra cosa important dins d'aquest apartat és el registre d'ingressos i despeses. Vale? Hem dit que hem de tenir el pressupost i també el registre. Això és la mateixa estructura que comentàvem al primer capítol a nivell personal, en aquest cas a nivell d'autònom. Hem de portar un registre detallat dels ingressos i les despeses reals. Podem utilitzar eines de comptabilitat o un simple Excel. L'important és que puguis fer seguiment i que et sigui a tu fàcil i eficient. Val? Segon punt, que més o menys l'hem anat apuntant, però sobretot separar les finances personals i les del negoci. Coneixo moltes persones que tenen un sol compte en què tenen els ingressos d'autònom, tenen les despeses, paguen l'autònom, paguen el pis o paguen tot del mateix lloc i al final no saben realment si és que s'han passat en despeses personals, si és que l'empresa té massa despeses, etc. Val? Important separar-ho. Comptes bancaris separats. Punt número 1. Obre un compte bancari específic pel teu negoci i un altre per les teves finances personals. Això facilita el seguiment dels ingressos i despeses del negoci i simplifica la declaració també d'impostos, que en parlarem més endavant. I la forma més fàcil que us recomano totalment és paga't una nòmina com si fosses, com si estigués treballant per a un tercer. El que comentava abans dels diferents, dels dos perfils que ens hem de ficar. L'Anna autònoma paga una nòmina a l'Anna persona. L'Anna persona, aquesta nòmina, com si treballés a qualsevol altra empresa, pues, d'allí paga el pis, paga les seves despeses, paga la peluqueria, el que sigui. Però assignem-nos una nòmina. Això ens dona també estabilitat d'ingressos a nivell personal i ens dona un càlcul real dels diners que necessitem per pagar nosaltres mateixos a nivell d'empresa. Tercer punt, i aquí s'obre un meló important. Estalvia per a pagar els impostos. Els impostos és algo que no arriba al moment, de vegades són diners que tenim durant un temps, pareix que siguin nostres i no ho són. És un punt clau. Aquí, si no, podem tindre veritables problemes perquè aquests impostos arriben a misses dites. Per tant, els hem de pagar sí o sí i si no ho hem guardat podem entrar en problemes. Primer que tot, estima els teus impostos, vale? Calcula quin percentatge dels teus ingressos se'n va a impostos i reserva'ls. Reserva'ls, no són diners teus. Ara mirem quins són els impostos que hem de guardar. Ojo, este punt crec que, com us comentava, és un dels punts negres de moltes persones i si no fem els càlculs podem entrar en pèrdues sense saber com. Si facturem, per exemple, a un client 1.000 euros, estem cobrant 1.000 euros, de vegades fem números pensant massa en el sou brut que voldríem tindre com un treballador de compte aliè i hi ha una gran diferència. Un sou brut per compte d'altre, de, per exemple, 30.000 euros, a quant equival cada factura un autònom? Tenim clar que no equival a 30.000 euros, no? Tornem als 1.000 euros. Si facturo 1.000 euros a un client més IVA menys IRPF, que normalment serà d'un 15%, l'import que aquest client me pagarà, l'import que cobrarem serà 1.060. Primera reflexió, són tots nostres aquests 1.060? Els puc tindre disponibles per gastar-me'ls, etc.? No, no. I això és un error molt, molt gran que es pot fer al principi. Perquè d'aquests 1.060, aquí encara hem de pagar l'IVA. O sigui, el client en altres ens paga la factura en l'IVA inclòs, òbviament, i en altres hem de guardar l'import de l'IVA. Ojo, perquè en aquest cas, per exemple, dels 1.000 euros, l'IVA són 210 euros. Per tant, d'aquests 1.000 euros que hem facturat, hem de comptar que només podem gastar, només són nostres, 850, ni tan sols el que era la base, ni tan sols els 1.000 euros són els que tenim per a nosaltres, vale? Important. Per tant, primera cosa a tindre en compte, l'IVA. Cobrem uns diners que hem de liquidar trimestralment, no són nostres. I podeu dir, vale, però també hi ha IVA suportat de les factures que rebem. Què compensa l'IVA repercutit de les factures que emetem? En molts casos no, perquè no tenim factures rebudes gairebé, o molt poques coses entren. Per això jo cada un
ho ha de veure el seu gestor, perquè depèn de moltes coses, depèn del tipus de negoci, depèn, ja us dic, de moltes coses, parleu amb un gestor, però moltes vegades hi ha molts, molts autònoms que quasi no tenen factures a deduir. Segona part a tindre en compte, la seguretat social. Si treballem per a un altre, la seguretat social ja està pagada quan cobrem la nòmina. Nosaltres, els autònoms, la paguem a part, que és la quota dels autònoms. Pot ser 80 euros si esteu començant, o pot ser hasta 300, 400, està en funció de la facturació. Jo en aquest cas, que estic en uns 350, doncs, bueno, és un import important a tindre en compte. Per tant, un altre cop, hem de tindre en compte que si al mes necessitem per a viure 2.000 euros, cal sumar que pagarem naltres, els autònoms. Així que necessito facturar, necessito que em queden 2.000 més el que pago d'autònom. I l'última sorpresa, però que pot ser molt desagradable perquè a missa arriba a misses dites, com comentàvem abans, és que encara ens cal mirar en quin tram de IRPF ens tocaria estar segons la nostra facturació i situació personal de cara a la declaració de la renda. Perquè si ens tocaria estar en un 20%, per exemple, com que en factura només se ens permet una retenció del 15%, estem provocant una diferència que ens arribarà al mes de juny, a la declaració de la renta, i més val que haguem guardat els diners, perquè pot ser un import important. Pot ser a finals d'any, ens han pagat un bonus, per exemple, i estàvem molt contents, però, ojo, tindre en compte això i guardar els diners hasta el juny és el més intel·ligent, perquè si no ens pot arribar una declaració de la renta, per exemple, en el meu cas, de susto, com ha sigut enguany, de quasi 4.000 euros. Per tant, guardeu els diners fins que haguéssim liquidat tot l'any i l'any lo tanquem en la declaració de la renta del juny, no el tanquem només a 31 del 12. Quant a pagaments, pues això, els pagaments trimestrals d'impostos i el pagament del que seria IRPF anual al juny. Esto seria una mica tot lo relacionat amb els impostos. ¿Vale? Quart punt, l'apuntàvem també en algun d'estos capítols, crear un fons d'emergència. I, com comentava jo, un fons d'emergència major que la d'una persona que treballa per una empresa tercera, donada la variabilitat dels ingressos dels autònoms. Considera, pues, tindre un fons d'emergència equivalent a uns 6 o 12 mesos de despeses personals i comercials. Avançant ja en el cinquè punt, també és important planificar la jubilació, tant en un pla de jubilació, per exemple, contribuint de forma mensual a un pla de jubilació específic per a autònoms, o també un pla de baixa ritme, que l'he anomenat jo, que és mira bé si t'imagines portant el mateix ritme quan tingues 40, 50 o 60 anys i si no és així perquè la teva feina és física o perquè no creus que et vegis en ànims de fer el mateix que estàs fent ara d'aquí 10 anys, planifica quant de més has de guanyar ara i si pot ser fes que estos diners treballin per a tu, crea actius que et donen rentes passives, com veiem també a l'últim capítol, perquè si no vols treballar a mateix ritme, facturaràs menys i, per tant, el que has de fer és facturar ara més i guardar o feu treballar per tindre aquestes rendes passives. Sisè punt, tindre una assegurança també adequada, en aquest cas una assegurança de salut, no està de més, una assegurança de responsabilitat civil professional i una assegurança d'ingressos per incapacitat. Aquestes assegurances te protegeixen contra imprevistos que poden afectar a la teva capacitat de treballar i generar ingressos. Recordem que un autònom depèn de l'estructura que tingui cadascú, però pot ser que un autònom depengui directament de com està, de quina és la seva capacitat dia a dia de treballar. Per tant, aquí el que fem és assegurar-nos una mica que tots ens podem ficar malalts o podem estar malament. Punt número 7, control de deutes. Evita l'endeutament excessiu. Si necessites finançament, busca opcions en taxes d'interès baixes i que no sigui abusiu, d'alguna manera, sobretot que sigui flexible. Evita les targetes també de crèdit. Al final no deixa de ser crèdit, no està de més, en un moment puntual, però tingues en compte què és el que genera l'empresa, quant tens i intenta adequar les despeses als ingressos que tens reals. Punt número 8, facturació i cobraments de forma eficient. A molts no els agrada el tema de les factures, el tema dels números, el tema de la comptabilitat, però és imprescindible. Al moment que ens fem autònoms no deixem de ser empresaris i, per tant, hi ha coses que les hem de fer. Implementa un sistema de facturació eficient i professional, envia factures puntualment, no et deixes de factura perquè si no tot el que estem fent no serveix de res, sinó facturem.
i seguir sobretot de prop els pagaments, perquè si facturem i no cobrem, doncs pitjor encara, perquè estem pagant impostos d'unes factures que no hem cobrat. Val? Important fer seguiment, assignat un dia, un moment del mes o de la setmana per a fer este seguiment, i estableix, sobretot això, termes de pagament clars, si han de ser per endavant, per anticipat, a 30 dies, etcètera, etcètera. Val? Sobretot, revisió. És una part que de vegades pot ser una mica desagradable si algú no ens paga el dia, però és important perquè és el nostre sou. Punt número 9, optimització de despeses. Revisa i reduïs les despeses tot el que pugues. Revisa-ho regularment, això ho hem dit en tot moment. No és una cosa que fem una vegada i la deixem allí, sinó que mensualment revisa si estem gastant el pressupostat, si estem estalviant, si s'ha de fer alguna inversió, etc. I si hi ha costos que podem reduir, pues los reduïm, sempre que no comprometen la qualitat, òbviament, del treball. Punt número 10, també és una cosa que sempre em sentireu dir, formació contínua i assessorament. Invertir en formació en tu mateix és la millor inversió que pots fer per a millorar les teves habilitats i mantenir-te actualitzat en el teu camp i també en els camps que menys t'agraden, segurament, com pugui ser la comptabilitat, etc. I us recomano també tindre un assessorament financer. Contractar un comptable o un assessor financer especialitzat en autònoms pot ajudar-te en la teva planificació fiscal i la gestió financera. Punt número 11, diversifica els teus ingressos, si pots, en múltiples fonts d'ingressos. D'esta manera pots oferir diferents serveis, productes o explorar noves oportunitats de negoci i fa que no tinguéssim tots els ous a la mateixa cistella, que de tota la vida s'ha dit que és més perillós. I últim punt, eines i tecnologia. Utilitza un programari de gestió, eines financeres per automatitzar i simplificar les operacions diàries i per fer seguiment de les tasques. Les tasques poden ser, per això, enviar la factura, repassar els pagos, etc. Existeixen eines gratuïtes com Trello, Asana, etc. i poden ser útils. I hasta aquí este capítol, que de moment és l'últim de la temporada. Si us ha sorprès alguna cosa, ja sabeu que podeu deixar-me comentaris. T'invito igualment a subscriure't en este podcast i t'espero en propers capítols. En resum, gestionar les finances com a autònom requereix un enfoc organitzat i proactiu. La separació de finances personals i professionals, la planificació d'impostos, la creació d'un fons d'emergència i la inversió en assegurances i formació són essencials per mantenir una estabilitat financera i garantir l'èxit a llarg termini. Aquí comença la construcció del teu millor futur financer. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.